Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Sóc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré del Capitán Trueno, el cavaller de la Tercera Creuada que volta pel món lluitant contra la injustícia. Una finestra d'idees progressistes per a molts espanyols als anys 50 i 60 durant la dictadura. El Capitán Trueno és un personatge d'una sèrie de còmic d'aventures creat el 1956 pel guionista català Víctor Mora i el dibuixant valencià Miquel Ambrosio Zaragoza, conegut com Ambrós. Els seus amics inseparables són Goliat i Crispín i la seva estimada és la reina Sigrid de Thule. Víctor Mora sempre ha reivindicat el seu personatge com una part de la cultura popular i com un fenomen de masses, amb tirades de fins a 375.000 exemplars. Tot i haver creat un dels símbols de l'Espanya de la dictadura, Mora va ser un home d'esquerres i va militar al SUC. Es va exiliar durant un període a França i va anar a presó per comunista i maçó durant alguns mesos del 1956. El còmic també va tenir diversos problemes amb la censura espanyola. El Capitán Trueno va néixer cap a l'any 1162 al nord de Catalunya. Fill de casa noble, el seu esperit aventurer fa que cedeixi els seus drets a un germà menor i abandona la llar paterna per anar a l'aventura al ser anomenat cavaller. Trueno vol lluitar amb els infidels sarraïns i té un combat singular amb un guerrer àrab que resulta ser Goliat, un llenetaire disfressat que ha vist els seus pares i germans ser assassinats pels musulmans. Sense altre objectiu a la vida que la venjança, decideix unir-se a Trueno i anar a Terra Santa a lluitar en la croada. Els dos amics troben una petita comitiva atacada pels àrabs. La moribunda vídua del comte de Normandia els encomana la custòdia del seu fill, Crispín, i passen a convertir-se en pares adoptius del nou integrant del grup. Goliat és un golafre que no pot parar de menjar. L'altra cosa que li agrada més és una bona baralla, on demostra per què li diuen el trencanous. Crispín és el personatge més jove. Fill del comte de Normandia i deixat sota la custòdia del capità i Goliat, es converteix amb els anys en l'escuder de Trueno. Les bromes entre Goliat i Crispín són molt recordades en tota la sèrie, i amb el temps es converteix en un Don Joan per les noietes de la seva edat. Cada vegada adquireix més protagonisme, arribant a córrer aventures pel seu propi compte, especialment a la sèrie El Capitán Trueno Extra. Sigrid és la reina de l'illa de Thule, i no és la típica dama que espera al balcó del seu castell l'arribada del seu estimat. Acompanya moltes aventures al trio protagonista, i més d'una vegada ha salvat la vida algun dels tres, una cosa que era inconcebible en els anys en què va néixer el Capitán Trueno. També va ser revolucionària perquè Sigrid i Trueno convivien, tot i que en habitacions separades, i són considerats gairebé un matrimoni, però no són casats. L'inventor Mac Morgano oferirà al capità el seu globus aerostàtic. Això dona una gran mobilitat d'escenaris a les aventures de Trueno i els seus amics que es desenvoluparan arreu del món. El seu primer viatge en globus el porta a Xina, on el capità Trueno lluita amb Genghis Khan, un dels pocs contrincants a qui no podrà derrotar, ja que el combat acaba amb l'extenuació de tots dos. El còmic neix el juny del 1956 en format apaïsat de tebeo d'aventures. El Capitán Trueno, inicialment de llançament quinzenal, a partir del número 22 passa a ser setmanal. El llançament compta també amb la publicació d'aventures paral·leles a les pàgines centrals de la revista setmanal d'humor Pulgarcito, que comptava una gran difusió a l'època. El Capitán Trueno va romandre durant 5 anys en aquest setmanari. Al setembre de 1957, amb l'augment constant de vendes, s'efectua la reedició dels primers números a raó de dos còmics per setmana. L'èxit creixent del personatge impulsa l'editorial a una major explotació i el 1960 es crea una nova publicació setmanal, El Capitán Trueno Extra, en format de revista. A partir d'aquest moment i fins al 1968, cada setmana apareixeran dos còmics sota el segell de El Capitán Trueno. Aquesta producció obliga a la creació d'una infraestructura editorial en la qual s'integren diversos dibuixants per realitzar la sèrie. L'editorial, per mantenir una certa unitat gràfica en l'obra, obliga els autors a incrustar sobre els seus dibuixos les cares dels personatges dibuixats per Ambrós. D'aquesta manera, en moltes vinyetes apareixen caps completament desproporcionats al cos
i pegats gràfics que fan baixar el nivell de qualitat de la sèrie a sota mínims. Només autors com Ángel Pardo Ruiz en el quadern o Fuentes Man a la revista van aconseguir imposar les seves pròpies cares als personatges i evitar-ne la manipulació. Malgrat això, les vendes segueixen en augment, sobrepassant entre les dues publicacions el 1 milió d'exemplars al mes. L'èxit del Capità Trueno ve de l'excel·lent nivell mitjà dels guions. El quadern manté un ritme d'interès notable durant gairebé tota la seva existència i en els 400 primers números contenen llargues aventures encadenades de molta qualitat. Pel que fa a la realització gràfica, el treball d'Ambrós, Ambrós Beaumont, Ángel Pardo i Fuentes Man sobresurt també i és molt superior a la resta dels col·laboradors. El 1964 serà la primera reedició en un format diferent de l'original, amb l'àlbum gegant El Capitán Trueno d'aparició mensual. Es presenta una versió força adulterada de l'original pel format que obliga al remuntatge i per tant a afegir i treure vinyetes o retocar-les. S'estableix un final per a cada número per donar una aventura completa a cada exemplar, cosa que obliga a allargar o constrènyer les històries. La censura, molt activa en aquesta època, també obliga a eliminar totes les escenes violentes i esborrar la majoria d'armes. Per altra banda, s'editen 6 novel·les a la col·lecció Herois, amb una doble versió literària i en historieta. La crisi dels còmics d'aventures a Espanya fa que el 1968 desapareixin les dues col·leccions setmanals, havent superat entre ambdues el miler de números publicats. El 1969, mentre segueix apareixent l'àlbum gegant, s'inicia una nova reedició, aquesta vegada acolorida, Trueno Color. En 297 números oferirà les aventures del quadern, barrejades amb les de l'Extra i finalment les del Pulgarcito i els Almanacs. De nou, es tracta d'una versió manipulada pels condicionants editorials, per oferir aventures completes per fer àlbum segons el model franco-belga. Hi ha talls i afegits per tot arreu, es destrossa el fil argumental i es mesclen històries per completar cicles de 3 números. La coloració estil Bruguera és força tosca i de baixa qualitat. Aquesta versió en color va donar lloc a l'edició de diversos àlbums, primer en tapa dura i color blanc, després en tapa dura i color vermell i finalment en tapa tova i color groc. El 1980 es va rellançar en format més reduït el Capitán Trueno, amb un número especial en què s'incluïen les primeres aventures, aquest cop amb retocs mínims. En finalitzar la sèrie de Trueno Color el 1977, es continua amb una segona època en què es prescindeix de l'equivalent als 200 primers quaderns i es numera a partir del número 1. Ara esclata també un conflicte entre Víctor Mora i Editorial Bruguera, que no li reconeix els drets d'autor. L'editorial arriba a afirmar que el veritable creador és Víctor Alcaraz, el pseudònim utilitzat per Mora. El procés finalitza amb el segrest judicial dels exemplars de Trueno i desapareix el personatge dels quioscos fins que el 1986 autor i editorial arriben a un acord. Uns mesos abans del tancament de l'editorial Bruguera, surt una nova revista amb noves aventures del Capitán Trueno dibuixades per Jesús Blasco i Luis Bermejo. Se n'editen un parell d'àlbums i s'inicia la reedició facsímil de les col·leccions originals, que es veu interrompuda en el seu número 12. El 1987, Planeta d'Agostini arriba a un acord amb Víctor Mora i, sota el segell d'Aventures Bizarres, publica en format comic book noves aventures dibuixades per Luis Bermejo i un últim número de l'obra de Jesús Redondo. La col·lecció s'interromp en arribar a Víctor Mora a un acord amb Ediciones B, empresa sorgida després de la compra de Bruguera pel Grupo Zeta, per rellençar tots els seus personatges. El mateix 1987, la nova editorial propietària de les marques llança El Capitán Trueno en una publicació setmanal realitzada a base d'agrupar dos quaderns de Trueno Color a cada número. Aquesta col·lecció va romandre molt de temps en els quioscos, ja que un cop finalitzada es redistribueix des del primer número. En aquesta dècada es fa també una historieta de 4 pàgines dibuixada per Jesús Redondo per la revista Micromania amb motiu del llançament del joc d'ordinador del Capitán Trueno. El 1983 es publica un episodi a la història dels còmics editada per Tutuín, amb la primera escena de llit de Sigrid i el Capitán Trueno. Això va provocar un renou notable entre els fans, ja que la historieta havia estat realitzada per el tàndem Mora-Ambrós amb la col·laboració d'Amador García. Aquesta aventura fou reeditada el 1996 en català per l'Ajuntament de Castelló d'Empúries amb un tiratge de 1.500 exemplars,
sota el títol de Capitán Trueno, fill de l'Empordà. Als anys 90, després de finalitzar l'edició històrica, Trueno Color, editada per Edicions B, es van publicar noves aventures dibuixades per John M. Barnes. La primera, La reina bruja d'Anubis, es va publicar per episodis a la revista Mortadelo i després, el 1991, en un tom de tipus franco-belga, format en què es llançaria directament la segona l'any 1993. Ediciones B va publicar reedicions de gran qualitat dels quadres de la sèrie clàssica en format facsímil i la sèrie Còmics d'Oro, que va recopilar les col·laboracions d'Ambrós a la revista i els almanacs després de 1964 i les més notables de Fuentes Mann a la segona època de la revista. Es varen editar 5 toms a colorits a mà. El 1998 va arrencar la sèrie Fans, que va començar recopilant les historietes del Capitán Trueno Extra realitzades per Fuentes Mann, i a partir de la trentena, la d'altres autors com Martínez Osete. A colorits per ordinador i amb portades de Rafa Fonteriz, només fins al número 31, aquests quaderns es recopilen de 5 en 5 en uns volums anomenats Supercapitán Trueno. La primera època va acabar el 2001, amb la publicació del Lliurament 31, començant una segona època a principis de 2004. El 2003 apareix la darrera aventura del Capitán Trueno editada per Círculo de Amigos del Capitán Trueno. És una historieta de 10 pàgines a tot color amb guió de Víctor Mora i llapis de Paco Nájera, titulat Zagorf el Belicoso. L'aventura serveix de pàgines centrals a una revista anomenada El Capitán Trueno Homenaje. El 2006, per commemorar el 50è aniversari del personatge, va aparèixer un volum de luxe, recopilant les primeres aventures dibuixades per Ambrós a la revista Pulgarcito, sota el nom de Chandra l'Usurpador. Ediciones B també va editar un volum amb una historieta de tot color titulada Silencios, la joventut del Capitán Trueno, dibuixada per Alfonso López i guionitzada per Pepe Gálvez. Aquesta aventura no pertany al cànon del personatge. A l'últim combat, el 2010, es produïa en la mort de Sigrid i d'un ja envellit Trueno, en guió de Ricard Ferrandiz i dibuix de Joan Boix, que tenia el vistiplau de Víctor Mora. Posteriorment, Ferrandiz va publicar en solitari altres dos àlbums del Capitán Trueno amb un aspecte més juvenil. El 2017 apareix El Capitán Trueno i el Círculo de Fuego, en dibuix de José Revilla. També l'editorial Salvat crea una col·lecció de 60 lliuraments distribuïda en quioscos, inclou una selecció d'historietes de la revista El Capitán Trueno Extra i la totalitat dels 618 quadernets de la sèrie original. El 2004, Buena Vista Home Entertainment va llançar dos DVDs recopilant quatre històries extretes dels còmics d'Oro, essent els primers videocòmics editats a Espanya. El 7 d'octubre de 2011 es va estrenar la pel·lícula El Capitán Trueno i el Santo Grial, dirigida per Antonio Hernández i protagonitzada per Sergio Pérez Mencheta com a Capitán Trueno i Natasha Yarovenko com a princesa Sigrid. Va tenir un rodatge problemàtic i dificultats econòmiques en la seva producció. El món de la música també ha tingut a veure amb El Capitán Trueno. El grup de rock espanyol Asfalto, en el seu primer àlbum, li va dedicar a la cançó Capitán Trueno. També el cantant Miguel Bosé va titular un dels seus temes com El hijo del Capitán Trueno a l'àlbum Sereno. Dues curiositats més. Correus i Telègraf va crear el 1995 una sèrie de segells commemoratius del personatge. I l'any 1990 l'empresa Falomir va crear un joc de taula del Capitán Trueno. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat al Capitán Trueno, el gran cavaller del còmic espanyol. Gràcies a tots i bona sort!